que costa més és trobar l'essència del simbolisme. I el que estic fent sempre és fer moltes ratlles durant molts dies, fer ratlles. Després, quan trobo l'element que haig de fer, llavors el que busco és, en diríem, la composició de la peça, que hi ha una sèrie de línies, una sèrie de volums que donguin conjunt i que donguin un ritme. En vers i revers. El revers no és altra cosa si no hi ha el text, si hi ha una mica, en diríem, el complement de l'envers. I l'envers és la simbologia del que correspon, per exemple, al col·leccionisme. El col·leccionisme el vaig representat amb una mà que neix entremig de monedes i segells, en els quals aquests donen a entendre que aquesta mà ensenya el 75 aniversari, que és com si andaríem representant una moneda, represento aquí una moneda, aquí el 75, el 75 aniversari així, el 75 aniversari, represento una moneda en la qual ensenya que correspon a la data de fundació d'aquest grup filatèlic d'aquí de la ciutat de Reus. Un cop he fet el dibuix i trobat la idea, llavors això es realitza ja amb relleu, amb pastelina o amb el material que sigui, d'una manera ja molt més acurada, en la que la peça ha d'estar ben treballada i ben executada perquè correspon al resultat final. I llavors el que fem és agafar pastelina, com aquí tenim la pastelina, i anem posant-hi fins a donar-li la forma circular. La pastelina és un material molt dúctil en el que es poden fer detalls petits. Anem modelant fins que va sortint o sorgint el dibuix que correspon a la idea que nosaltres havíem fet abans. Marquem el diàmetre, marquem ja els llocs on han d'anar les formes, i llavors damunt d'aquí llavors el que faig és ja modelant les fulles poquet a poquet i tenint molta cura que les coses siguin molt més acurades, vull dir, més ben treballades. És una tasca molt lenta, però que sí que dona molt bons resultats. Després de la pastelina, el que he fet jo és un motlle de guix, que hi donem una capa per endurir-ho. Aquest motlle de guix el que fa és que tens les coses al revés i, per tant, ara és la manera que jo el que estic fent és accentuant tots els nivells més profunds, vull dir, les ratlles més profundes, emmarcant-les bé per donar-li més aquesta sortida que correspon a la peça. Després d'aquest procés de treballar el motlle, llavors hi tirem guix damunt, i quan hi tirem guix damunt sortirà la peça feta. Aquí jo el que he fet és que he tirat guix dintre, això és un guix, que he esperat que s'assequés, ara està sec, i jo el que haig de fer ara és, amb una eina, fer-li un alçaprem així, i treure-li la còpia a veure com ha quedat. I llavors tinc ja aquí la peça de guix, tinc la peça de guix ja feta. Aquí el que em falta ara és dir que, per exemple, hi ha una sèrie d'efectes, com és aquest dos, hi ha una mica, haig de retocar-ho tot, i això es va retocant. I aquest procés el repeteixo 4 o 5 vegades. Ara, després, el que faig és que l'altra cara faig un motlle i ajunto les dues cares i queda la peça feta. Veieu? Aquí ja he mullat l'altra banda i llavors el que fem és que traiem la peça aquesta així, la traiem i tenim la medalla ja preparada, el model de la medalla preparada per portar-la a la foneria. Llavors s'ha d'acabar, acabem els cantos ben acabats, tot això ho rasquem bé, fem els cantos ben fregats. Ja tenim la peça quasi ja acabada, és a dir, que falta un retoc per aquí, però fixeu-s'hi bé el que havia dit abans, quan jo dibuixava, pensava en una moneda antiga,
Pensàvem en una moneda antiga que aquestes petites perles són les que col·locaven els antics, els romans, col·locaven les seves monedes. I el que he fet aquí és una moneda antiga amb el 75 aniversari. És a dir, que és l'idea que neix de dintre d'una col·lecció, vull dir, de peces de segells i de monedes, neix una mà en la qual ensenya que correspon al 75 aniversari. Aquesta és una mica, i aquesta és la banda, diríem, testimonial en la qual explica el que és, el que representa, del 1934 al 2009, del 75 aniversari, grup filatèlic i col·leccionisme de Reus, i la Rosa de Reus, que no està completa, però sí que forma part de la mateixa. Aquesta medalla ara s'ha d'acabar, l'estic acabant ara, i quan la tinc acabada, llavors la portarem a la foneria.